Jo fa 5 anys era un tio que no tenia fills. Llavors el meu temps era anar al camp a veure ocells i dedicar-me a anellar gavines i gavians al parc zoològic, en col·laboració amb l'Institut Català d'Ornitologia. Jo el que feia era els anellaments, registrava les mesures i les dades biomètriques dels ocells i els enviava als helico perquè poguessin registrar i fer els estudis que haguessin de fer. Llavors, què passa? Que en el moment en què vaig tindre un crió, de com em vaig donar compte que tota aquesta vida que fas a l'exterior ja no és tal, ja no tens el mateix temps, ja hi ha altres coses que fer que són molt més transcendents. I llavors, com que has d'estar molt més temps a casa, doncs penses, hòstia, quina és la manera que puc fer jo seguir aprofundint en el món dels ocells, que és el que t'agrada, però dins de casa. Llavors, tens dues opcions. O llegeixes o dibuixes, però alguna n'has de fer. I jo em vaig llançar per llegir i dibuixar. Llavors vaig començar en sèrio. Vaig dir, hòstia, a mi m'agradava. Doncs jo, a més, saps què passa? Que també cada mes penses, hòstia, si puc dibuixar això, també em puc fer la meva làmina del que jo vull fer-me-la per a mi. Saps? I comences a fer una mica per això, perquè et vols completar tu per a poder comunicar el que vols comunicar. I al final acabes tirant així. I això sempre acaba sent una bola de neu. Tires una pedreta petita, saps? Muntanya avall, i s'acaba fent una bola de neu així de gran. Àlex, què fa un dissenyador gràfic dibuixant ocellets? Què fa un dissenyador gràfic dibuixant ocellets? Des de luego que és... Els hi passa a molts de dissenyadors gràfics. Amb els últims temps n'he conegut bastants que començaven sent dissenyadors gràfics i que, cansats una mica també de dependre de les il·lustracions dels demés per a fer els seus muntatges, comencen a dir, hòstia, i si pogués dibuixar jo? I si em pogués proveir jo mateix del material per a fer els dissenys? Per a explicar les coses que vull explicar? I ja n'he conegut molts que han fet aquest canvi. El meu és una mica més rocambolesc que tot això, perquè no és una cosa per a proveir-me a mi mateix, sinó per una qüestió de disfrute i de gust personal, saps? I també perquè la vida te porta. Perquè jo he vist que en el teu currículum, que LinkedIn em va ple de coses teves, dius que ja l'any 2005 vas anar com a educador de l'entorn natural al zoològic, al zoo. Sí. Jo el zoo és el leitmotiv de la meva vida, perquè des que vaig deixar les empreses de disseny a les que feia coses variopintes, els webs de tot tipus, ja t'ho pots imaginar. Com vaig entrar al Parc Zoològic de Barcelona, vaig entrar en realitat vaig entrar com a voluntari, col·laborant, ajudant de manera gratuïta. Després vaig passar a ser educador, vaig estar un temps de cuidador també, i amb el temps i que et vas col·locant, perquè allí dins saps què passa? Que també et van coneixent, van veient que fas això, van veient que fas allò. Vaig acabar a l'àrea directiva o a l'àrea de direcció o a l'àrea administrativa, si vols dir-ho millor així, fent temes de disseny, que era una mica la cabra tira al monte, i era el que jo sabia fer al final, no? És a dir, m'agradava molt educar, però anava més per aquí. Sempre. Però per què la cabra tira al monte? O sigui, per què t'agraden els animals? Els animals m'han agradat tota la vida, tota la vida. El que passa és que són coses que a vegades, quan ets jove, les perds. Quan ets jovenet, que tens 14-15 anys, de cop te n'oblides de que t'agradava anar al zoo cada dia, de que t'agradava anar a la muntanya per a veure ocells, perquè estàs per altres coses. Que si sortir al cinema amb els amics, anar a jugar al futbol, i comences a pensar en altres coses i te n'oblides una mica d'aquestes coses que són essencials. I que després, al cap del temps, les recuperes, perquè els hi dones el valor que durant un temps has perdut o no li has donat. Saps? I és una mica això, que quan te'n dones compte de, hòstia, si jo això m'encantava i això és la meva vida i això és el que m'agrada a mi. Vull dir, jo sé de balenes, jo no sé de què faig jo en un ordenador davant dissenyant i al final jo vull dir coses sobre les balenes, que és el que m'agrada a mi, saps? O els ocells, o els ratpenats, o el que sigui, no? I una mica és això. Llavors, clar, el que passa és que el mitjà per a transmetre el que saps de balenes o el que t'agraden les balenes és el que has après professionalment. I en el meu cas és el disseny gràfic o la il·lustració amb el temps. Bé, però com descobreix la gent del zoo que tu pots fer aquestes il·lustracions que ara el zoo en va ple d'aquestes làmines meravelloses que fas per divulgació? Gràcies. No, la cosa és que jo estic com a educador i jo faig les meves activitats, jo soc feliç fent activitats ja com a educador perquè m'agraden els nens i, hòstia, t'ho passes bé perquè al final jo al·lucinava perquè jo aprenia molt més dels nens que els nens de mi. Perquè jo els explicava coses de lleons i això i les conclusions que ells traien a cada explicació o de veure el bitxo davant
a mi em deixaven trencat per la meitat. Jo no entenia mai, no ho entenia mai, sempre pensava, hosti, com li ha pogut passar pel cap al xaval este això? Que a mi, en 30 i pico o en 27 anys que tenia en aquell moment, hosti, no se m'han passat pel cap aquestes coses, com pot ser? I al·lucinava molt. Llavors, què passa? Que llavors, de cop parles amb els teus jefes i ells diuen, hòstia, doncs hem de canviar això, a veure, i dic, hòstia, doncs ja et faig jo la fitxeta, que jo tinc ordinador i sé fer-ho, això. I li fas la fitxeta i dius, hòstia, saps fer això? Dius, sí, dius, això és el que feia jo professionalment. I així, d'esta manera, vas fent, fins que un dia algun director, en aquest cas va ser una que es deia Laura Güera, va veure el potencial i va dir, saps què, xaval, vine cap aquí direcció, tu faràs els temes de disseny i d'això, i hòstia, segueixes vinculat al zoo, però fent coses de disseny del que t'agrada. Quines són les fases que té una il·lustració senzilla? Per exemple, ara veurem la làmina de les mallarengues de Catalunya, per exemple, no? Sí, aquesta és de fa poc. Com comença, com neix aquell perfil, aquella posició d'aquells... Sí. Mira, principalment, jo he sigut un tio que tota la vida ha estat al camp mirant ocells. A mi m'encantava no veure ocells al camp. Llavors, tu et fas la idea de com és un animal o com se posiciona normalment un animal a una branca, perquè tots tenen la seva manera de posicionar-se. No tots se posin igual. Sí. I això és el que en diuen el gis, que és la manera o el que et transmet aquell bitxo quan el veus. Llavors, el primer que has de considerar és quin és el gis d'aquest bitxo, com ha d'anar. Este bitxo pot estar estirat per terra, ha d'anar tocant a terra tota l'estona o ha d'anar damunt d'una branca. I damunt d'una branca ha d'anar horitzontal o vertical, molt erecte. Això és el primer que es planteja un quan ha de fer un dibuix d'un animal. És a dir, quines són les característiques que té aquest animal? Com se posicionaria? Com seria per a que algú que el vegi entengui el que està veient? Saps? Després de fer això, fas el que dius un esbós. El que passa és que, clar, jo dibuixo totalment en digital, amb el qual jo no he de fer 25 esbossos diferents en un paper. Jo en faig un, el borro, el corregixo, el borro, el corregixo, fins que surt més o menys la postura i la d'això que m'agrada. Llavors, una vegada fet aquest esbós, ja tot és colorejar. Ja tot és buscar on estarà el punt de llum, ja és buscar quins colors realment tindrà. Al final, jo, com que no sóc un artista d'estos que són artistes, que agafen i trien el punt de llum, li fan les sombres i tot, jo faig més il·lustració científica, però des del punt de vista de guia de reconeixement, amb el qual a mi els punts de llum i d'això m'interessen, però molt poc. Intento no ficar-li moltes ombres perquè al final les ombres difuminen el verdader color que té aquell ocell a la natura. Saps? I això és una cosa que una guia no es pot utilitzar massa. Saps? Però hi ha moments en què per documentar-te deus fer servir fotografies d'altres. Sí, i tant. Faig servir fotografies i fins i tot il·lustracions de molta gent. És a dir, hi ha una cosa que és clau quan te dediques a fer això. Mira, jo la feina que he fet més d'il·lustrador ha sigut en l'editorial Lynx Edicions, fent sobretot figures d'ocells en vol per a les seues guies, els ocells de Tailàndia, els ocells de Vietnam, etc. I realment, a les fonts per a consultar, per a veure els ocells com són en vol, primer són les fotografies de la part del món que els estiguen fent, les fotografies als autors del lloc, que els investiguen in situ, i després les guies que s'hagin fet prèviament i els dibuixants que prèviament han interpretat altres fotografies. Llavors has de mirar-ho bé perquè, hosti, este noi que és dibuixant, que als anys 70 va fer una guia del Vietnam, en aquell moment tenia un ornitòleg detrás que li anava dient este color és més així, este color és més aixà, l'ala una mica més llarga. Llavors tu has de mamar d'això i ho has d'aprendre, això. T'hi has de fixar perquè aquesta gent, si ho va fer al seu moment i ho va fer bé, ho devien fer, a més, en un ornitòleg detrás que en sapia i d'això. Llavors, què passa? Jo faig la proposta del que ha de ser. Jo faig la proposta gràfica, visual, en totes les fonts que pugui fer servir. Fotos, il·lustracions, el que sigui. Descripcions d'altres llibres, fins i tot a vegades, per encertar més el color, si cal. Però després també s'ha de considerar que tota il·lustració que jo faig, almenys les que feia per a Lynx Edicions, després estan revisades per un ornitòleg que és l'editor principal del llibre o el coordinador, que diu, va per aquí, va bé, i després l'autor, que l'autor és el responsable de que aquella figura sigui el que realment se veu al cap. Llavors sempre tens gent damunt que et va corregint les coses i et va dient més per aquí, més per allà. Vull dir que les fotografies te serveixen, t'ajuden,
però com que les fotografies depenen molt del dia que s'han pres, la llum en la que s'han pres, les condicions ambientals en les que s'han pres, els colors poden ser bons o poden no ser tan bons. Llavors t'ha de corregir molt a l'autor, que segurament ha vist este bitxo 50.000 vegades al camp i sap exactament quina coloració té. I aquesta és la clau. I aquí està, a la gràcia del tema. Mira, això també és una cosa que és important. Jo quan faig una il·lustració sempre em miro les il·lustracions d'altres dibuixants, però és que començo sempre pel mateix ordre. Jo sempre tinc els meus 5 o 6 il·lustradors de referència, alguns d'ells catalans, i tu has de mirar, perquè la manera en com ells visualitzen la figura moltes vegades te dona moltes claus i molts de trucos i molta veracitat científica del com és realment aquell animal, perquè són genis i jo que sóc un tio modest i que no tinc massa nivell, si he d'aprendre d'algú que sigui d'un geni, que no sigui d'un altre tio com jo, que sigui d'un geni, conya. És important fixar-se molt amb el que fan els cracs, els verdaders cracs. Jo quan faig una il·lustració agafo els llibres que tinc, els que ha editat dibuixos Toni Llobet o Martí Frank o Juan Varela o el Szalbox Kokej, un polac, m'ho miro i me'ls miro, hosti, estic hores mirant una il·lustració, per petita que sigui, m'estic hores mirant-me. Hosti, i el que em transmet aquella figura, que no sé quan els hi haurà costat fer-la, però que m'impressiona tant que no puc deixar de mirar-me-la. I d'allí em trac moltíssima informació per intentar fer la meva feina, el millor que puc, saps? Però t'has de fixar amb els bons. Pòsters, els mamífers de l'Àsia del Sud. Sí, això són... Sí. Les últimes de Filipines. Les últimes de Filipines és de la meva zona. És de la meva zona. Això és... Exacte. El Remolà, sí, allà baix el Remolà, les Filipines. Sí. Però aquí només la meva feina il·lustrador és molt poc potent, perquè aquí tinc feta la portada del llibre, la vaig fer jo, per a un bon amic meu, que és en Ricard Gutiérrez, que és l'autor del llibre i és el que ha fotut el llibre de veritat, i després la imatge de contraportada. Però ho incloc perquè són il·lustracions que van a publicacions, però no ho he escrit jo ni de lluny, jo no soc capaç d'escriure res, saps? No. La gran publicació, que és a la que tinc d'això de tindre tots els dibuixos de la publicació, és l'últim atles que s'ha fet per les aus de València, que eren 300 figures, 300 il·lustracions. Aquesta sí que és única i exclusivament feina meva, d'il·lustració. Però després tots els altres llibres al final són col·laboracions. Participes en una sèrie més de dibuixants, que són molts d'ells, entre ells estan el Toni Llobet, el Brian Small, 50.000 més que són cracs. El Juan Varela mateix, també. Hi ha gent que en sap molt i que, clar, quan s'ha de fer una publicació on hi ha 2.000 figures, s'agafa totes les figures de tots els il·lustradors que pots i les fots al d'això. Llavors, jo en aquest cas també hi aporto figures i il·lustracions. Ocells en perill a l'Amazònia del Perú. Tots estos són tot meus perquè són projectes més petits, són pòsters desplegables, coses així que són fàcils d'assolir. Al fin i al cabo són 40-50 figures i es poden fer una certa facilitat. Taurons i dofins de la Mediterrània. Correcte, sí. Són dos pòsters diferents, però... I no són gaire cosa, vull dir, perquè al final els dofins, que són els cetacis de la Mediterrània, són 20-25 figures, vull dir, no és gaire res. I els taurons són 15 o por ahí, no en són més, vull dir, tampoc no. Però, a més, una altra de les cares de l'Àlex Mascarell és que, a més, està en el tema és el cap del tema de la nomenclatura d'ocells, del projecte d'ocells del Centre de Terminologia de Catalunya. I aquesta va ser una idea d'aquestes trasnotxades que et diuen, saps? D'aixecar-te a les 7 del matí i dir, saps què? Li posaré nom a tots els ocells del món. En català, En català, tots els noms. O sigui, 11.500 noms els posarem. Això no pot ser que un país que té alguns dels millors ornitòlegs del planeta, com el Josep Del Hoyo o què sé, molts més, doncs, hosti, com pot ser que no tinguin tots els noms ja ficats? Llavors, aprofitant que jo treballava al Parc Zoològic i ja mos dedicàvem a batejar espècies d'ocells que són exòtiques, que arribaven a la col·lecció, que no passen pel coneixement habitual de la gent de carrer, saps? Aprofitant aquest coneixement o aquesta experiència prèvia, vaig fer els 11.000 noms.
Llavors, què passa? Que jo, clar, jo he fet els 11.000 noms, però jo al final no sóc ningú. Llavors vaig liar a un company meu, el Rafael Cebrián, que a més ja havia fet tots els noms de tots els mamífers del món als anys 80 amb el Termcat, és a dir, era la persona a Catalunya que sabia més de nomenclatura d'animals en català de tota Catalunya. Estava per damunt de tot Déu, n'havia més que ningú. Vaig liar-lo en ell, llavors vam liar l'Ico també, al Raül Aimí, després a un noi de València que es diu Manuel Enric, que és un crac catacrac, el tio, que es dedicava molt això al tema de la Viquipèdia, era un viquipedista. Després el Jordi Clavell, també, que era un crac també, que havia començat també amb el tema de la nomenclatura dels ocells fa uns anys, també. I que jo els hi vaig dir, jo tinc la llista feta. Però, clar, això requereix que ho tornem a mirar de zero i mos ho prenguem en sèrio. I ho vam fer en sèrio. Ho vam repetir tot. Al final ja et pots imaginar que el 80% de noms que jo havia ficat se van acabar corregint, perquè, clar, quan tens la visió de més gent experimentada, te'n dones compte de que les coses no poden ser així. Llavors, què passa? Que vam liar la Glòria Fontova del Termcat. I la Glòria és una senyora, és una dona que se deixa liar amb molta facilitat, si són temes de nomenclatura. No mos va costar gaire liar-la. Llavors ara és una pajarera més. S'ha fet pajarera. Vull dir, ara és una boja dels ocells i en sap un congo del que és nomenclatura catalana i lingüística i a més ne sap un congo. I la veritat és que nosaltres hem après brutalitats hem assolit brutalitats de coneixement gràcies a la seva experiència i a la seva capacitat. I llavors, clar, ara estem, no sé si en 7.000 o 8.000 noms publicats ja. I mos queda tot aquest any de feina i segurament 6 mesos de l'any que ve. Però aquest any i mig s'ha de completar ja definitivament el diccionari amb els 11.500 noms, si tot va bé. Fa un any s'ha unit en Pons Feliu, que també és un crac catacrac, perquè sap moltíssim perquè és llengua catalana, però és que a més és un ornitòleg de prestigi, que em sembla que és director del Cap de Creus, ara del Parc Natural del Cap de Creus, o sigui, és un pope dels popes. I hosti, per acabar el projecte ens està ajudant moltíssim, perquè en sap moltíssim i aporta moltíssimes coses, molt transcendents. Però hi ha una cosa que, a part de tenir 2 fills, ara en aquest moments un de 4 i una d'1 any, tens altres reptes personals que has anat creant-te tu mateix al llarg d'aquests darrers anys. Aquests reptes de dir, vull fer una... Això està de moda a les xarxes socials, que diuen els challenge, no? Sí, els challenges, sí. Normalment solen ser challenges que són, bueno, me tiro un cubell d'aigua pel cap, a veure si ho aguanto. I, bueno, ho fas, i ho aguantes, i, bueno, està molt bé, t'aplaudís tothom, bravo, i ara pa casa, vinga. Per exemple, un que diu que faré un dibuix d'un ocell cada dia durant un any. Sí, això va ser l'any 2019, es deia Big Drawing Year. Jo era molt aficionat. Cada any, el 2016, 2017, 2018, sortia al camp i intentar veure el màxim número d'ocells en un any natural, que és una cosa que es fa habitualment al món dels ornitòlegs, no? És això que en diuen el Big Year. Llavors, en vistes de tindre crios i no poder fer cap Big Year, perquè Big Paquete pots veure, però més ocells que 2 o 3 que pots veure des de casa no ho faràs, doncs vaig decidir fer un Big Drawing Year, que era un dibuix cada dia i al final d'un any en tindré 365 fets. I bueno, al principi és això que ho fas i les primeres setmanes va sobrat, perquè, clar, estàs emocionat, dius, vinga, això ho faré jo, hombre, tira endavant, hombre, clar que sí. I de cop, quan passen 3 mesos, ja se't fa una costa amunt que ja no veus ni l'ermita, saps? Però al final, vas tirant ja per inèrcia i acabes dient, hosti, això ha de sortir endavant, t'has compromès a fer-ho, a més és xulo, la gent ho agraeix perquè te van ficant comentaris, molt bé, vinga endavant, ànimos, jo estic fent un Big Liking Year. On ho publicaves, això? A l'Instagram, al Twitter, al Facebook, però generalment Instagram més que res. Altres reptes quins han estat? Volia publicar un tipus de llibre que fos un ocell o 2 per cada comarca de Catalunya, que fos clàssic d'aquella zona, o que em recordés o m'evoqués algun record meu d'anar a pardalejar per tota Catalunya, i recordar que Catalunya és un país tan divers en aus com en ambients, en espais i en història, i en monuments històrics i demés. Llavors, què passa? Que era una manera de vincular-ho.
Llavors feies la seu vella de Lleida i davant hi ficaves una mallarenga blava o alguna cosa que tu sabies que l'havies vist allí, perquè te'n recordaves de tal dia que havies anat a l'any 95 i que vas veure una mallarenga, on vas veure dos, on vas veure cinc, o el que fos, però que vas al·lucinar. O la primera cigonya que veus... La primera, també això, hi ha molts dels dibuixos, són la primera vegada que vaig veure jo què sé, per exemple, la primera vegada que vaig veure un falcó de la reina va ser passejant aquí al semàfor, aquí baix al Prat de Llobregat, a l'edifici del semàfor, de la Guàrdia Civil, la casa caserna aquella que hi havia, passar davant meu, saps? I llavors ho recordo perquè era a la tarda i d'això, i hosti, falcó de la reina, el meu primer falcó de la meva vida. Llavors, a part d'això de la Catalunya a l'Est, també, esclar, m'he liat en una cosa que és molt divertida, i ho trobo molt divertit, que és demanar a les escoles que facin cadascuna la seva llista dels ocells que veuen al seu pati. I jo els hi maqueto una làmina en tots aquells ocells perquè ells els puguen veure i reconèixer directament. Això és el que heu vist. Aquesta és la vostra làmina de la vostra escola. Clar, jo penso que això a mi m'interessa i a mi em sembla graciós. A més, ho faré d'alguna manera perquè ells puguen introduir dades en aquella làmina. I al cap dels anys puguen anar veient quins mesos han vist aquell ocell i quins mesos no l'han vist. I d'això se'n trau en aprenentatge i se'n trau coneixement sobre la fenologia dels ocells, sobre com funcionen, com viuen, i això és transcendent. Llavors, què passa? Això és un congo de faena, sí, és moltíssima faena, no remunerada i tot el que vulguis, però és que és molt bonic, quan ets un crio i tens una làmina amb dibuixos i pots veure, hòstia, mira, una garça, i és esta, perquè és blanca i negra. Això mola molt, mola moltíssim, i jo no vaig tindre la sort de tindre-ho de petit. Hosti, jo puc aportar-ho, això, perquè això no em costa gens. Són dibuixos que jo ja tinc fets, que segurament no els faré servir per a res. Pues, què he de fer jo amb això? Vendre-ho doncs no, perquè alguna cosa ja he venut alguns dibuixos i ja els he fet, bueno, ja he guanyat els diners que tenia a guanyar, ja està, vull dir, ja està, i què vols que faci? Ara la cosa està en fer alguna que servisca per a que la gent s'interessi per la natura i pels ocells, perquè la cosa està molt fotuda al camp. I això és la mínima aportació que puc fer jo. No puc aportar diners perquè no en tinc, un tio pobre com una rata, i no puc aportar molt de coneixement ni molta capacitat educativa. Però el que sí que puc aportar és, hosti, doncs jo faig això i ho maqueto i no se'm dona malament del tot, doncs faig això, escolta, endavant les atxes, i qui ho vulgui que ho prengui i ho utilitzi i ho aprofite i faci el que pugui. Al fin i al cabo és una filosofia que tinc jo, però és que també ha tingut sempre, o almenys a l'àrea del zoo de Barcelona que he treballat jo sempre, també l'hem tingut així. De fet, els materials que han parit nosaltres al zoo sempre han tingut aquest objectiu, sensibilitzar el personal i no traure resultat econòmic al final, o almenys pels materials que han fet, perquè és que no té sentit. El coneixement ha d'arribar a la gent. I si arriba a la gent, ells conserven la natura, perquè els interessa la natura. I si conserven i ajuden a que la natura tiri endavant i són capaços de reciclar, de reutilitzar i de tindre actituds positives envers la natura, el que ens sortim beneficiats són els tios que ens agrada molt anar al camp a veure ocells, perquè podem seguir anar al camp a mirar ocells i sabem que els nostres fills també podran fer-ho. I al final això és un peix que es mossega la cua. I és el que has de fer. I si en això gastes temps dibuixant, doncs bienvenido sea, escolta, tot fos això. Ojalà fos això i no haguéssim de donar morterades de diners per a tots, saps? I aquesta és la idea. Ja ho sabeu, mestres de naturals i coses així. Si voleu participar o voleu implicar-vos amb l'Àlex en aquest tema, esteu totalment convidats. I tant. Trobareu, per exemple, a Twitter i a Instagram també, no? Em sembla? Sí. No, sobretot a Twitter ho farem. A Twitter ara, i el trobareu allà i aleshores podeu realment quedar amb ell per fer aquesta o per planificar aquesta activitat. Hi ha un mail al que poden enviar el llistat de les aus que volen que surti el seu d'això i jo els hi faré, els enviaré i ells poden, i se l'hauran d'imprimir ell perquè jo imprimir no puc imprimir, però enviar-ho si jo m'he fet i que s'ho puguen fer. I això és la d'això. Això és el tema, és senzill. M'ho pregunteu a mi i jo us passo el contacte. Sí. Pensa que això també, això és una mica, destila una mica de dues propostes que han fet des del zoo, que són lo de veure ocells des de casa, sobretot ara aquesta època que hem estat confinats i no sortir, han fet làmines diferents d'ocells que pots veure des de casa estant. És a dir, tu des de casa teva surts al balcó a la finestra, mires i segurament podràs veure aquests ocells, almenys si vius a Barcelona. Que després a la majoria de ciutats de Catalunya més o menys passa el mateix, a excepció d'unes coses concretes. Però
però és una cosa que és gratuïta, és per a la gent. Cadascú s'ho imprimeix i a casa ho pot fer. I més en aquestes èpoques de confinament. Llavors, això se destila de la mateixa filosofia, que tothom tingui recursos per a poder utilitzar i poder aprendre coses de la natura, perquè al final això és la clau. I això és el verdaderament important. La resta de coses són gairebé intrascendents. Però això és important, el saber i el tindre el respecte per la natura, que a molta gent se li ensenya i se li ha d'explicar alguna cosa per a que puguen entendre quin valor té. Si no, moltes vegades mos passa inadvertit. Tant de bo que la passió que ens desprèn l'Àlex ens arribés a tots d'aquesta manera, no? Que quedessin tots amarats. Sí, ojalà estaria bé, Amb la teva il·lusió. Jo espero, i de veritat tinc un gran desig, de que com a mínim un cop a cada estació de l'any tinguem el gust de tenir-te aquí amb nosaltres i que ens puguis explicar novetats, no només dels teus reptes, sinó dels teus descobriments d'una persona, i és ja per dia 10, perquè no, ja ens hem estirat massa, una persona que signa els seus cartells, que no tothom ho fa, aquesta mena de marca d'aigua de la teva signatura, fins i tot amb els cartells del zoo. I això té la seva... Sí, tenim un acord tàcit, que és moltes dels dibuixos, la majoria de fet, jo no he començat, al zoo en realitat no he començat a dibuixar fins l'any passat, que es va jubilar el meu company, que era el dibuixant oficial del zoo, amb el qual jo tenia una base de dades molt gran de dibuixos i la vaig cedir al zoo. Però els vaig dir, home, ja que la cedixo, sense cobrar res a canvi, doncs, home, almenys fico la firmeta que no costarà gens. I a ells també els hi va semblar bé perquè, en realitat, donar-li marca a cada cosa ja els hi sembla bé perquè són gent agraïda i els agrada reconèixer qui ha fet la feina de cada cosa. I a mi em va semblar bé, em va semblar correcte, que ho vaig acceptar i em va semblar collonut, la veritat. Però sí, estan tots firmats. Moltes felicitats per tota aquesta feina i moltes gràcies per haver-nos ajudat a fer una mica més de divulgació moltes gràcies a tu, Jaume. De la natura. Fins aviat, Àlex. I tant. Fins molt aviat. Que vagi molt bé,